Avui, a les Corts Valencianes, estem fent història. La majoria dels valencians, mitjançant els seus representants, s'hem unit per a reivindicar la recuperació del nostre dret civil via la reforma de la Carta Magna. La primera vegada en les Corts quisiera d'ací aprovada la petició d'una reforma constitucional. Anem a dir-li a Madrid que el poble valencià volem recuperar el nostre autogovern, el que ens pertoca, el que està al nostre estatut, el que hem decidit que volíem i que ja no som un poble meninfot. Entendran que per a compromís això és molt important. Aquesta unió assolida ens dona especial satisfacció, perquè no volíem deixar caure en l'oblit este dret al nostre autogovern, a exercir les nostres competències, després de les sentències que han buidat de contingut el nostre exercici legítim a regular la matèria civil tal com està replegada en el nostre estatut. Es tracta de la justa reivindicació de recuperar aquest espai d'autogovern. De fet, segurament el dret civil valencià era la part més ambiciosa d'aquesta reforma estatutària que es va aprovar en l'Estatut del 2006. De fet, apareix en 7 preceptes i el preàmbul, tots buidats de contingut a la vista de les sentències molt particulars perquè declaren sentències que declaren nules dues lleis senceres i bona part d'una tercera, donant un resultat prou estrany, que recorda en excés aquestes sentències al decret de nova planta, perquè no n'hi ha pràcticament antecedents d'anul·lació de lleis senceres per part del Constitucional. Com saben, els furs de la ciutat i regne de València regien la vida pública i privada del poble valencià i van tindre vigència durant més de 400 anys. Però justament en el moment d'aprovació de la Constitució no estaven en vigor. I això ha sigut l'excusa per a que el Tribunal Constitucional ens diguera no a una competència arreplegada en l'Estatut aprovada per les Corts Generals. De fet, es va donar una situació absurda perquè els que l'havien votat a favor després recorrien o mantenien els recursos. A tot això li donem solució ara. Comencem a transcorrer aquest camí per a assolir la solució i recuperar el nostre dret civil. Perquè, senyories, negar avui el nostre dret civil és senzillament negar la nostra història. Volem una solució que ens equipare a la resta de comunitats autònomes que ja gaudixen d'aquesta competència, com és Aragó, Catalunya, Galícia, Illes Balears, Navarra o País Basc. Evidentment, tindre la competència no condiciona el contingut de les lleis. No es pot parlar del contingut de les lleis, perquè el dret civil valencià haurà de ser allò que així s'aprove, allò que el poble valencià desitja que siga. Eixe serà el dret civil valencià. Per tant, no es té que parlar d'aquest contingut perquè no és del que estem debatint. Estem debatint sobre recuperar una competència que tenim a la nostra llei més important, l'Estatut, i que ens ha sigut negada i buidada de contingut. La redacció que es proposa és important que sàpiguen que no és ni de Compromís, ni del Partit Popular, ni de Podem, ni del Partit Socialista. No, és una redacció consensuada per els experts que ens han demanat que presentarem aquesta iniciativa. Una redacció que és una reforma molt xicoteta de la Constitució, però molt important per al poble valencià per les seues conseqüències. Per això considerem que, tenint en compte, a més, que en altres ocasions ha sigut reformada la Constitució per articles menuts o més importants, es pot fer i es deu fer. I per això també és important que la veu valenciana isca d'ací en el major consens possible. I en això, donat que hi ha un grup que ha manifestat als mitjans de comunicació que va votar en contra, jo li diria que té la possibilitat també d'abstindre's perquè d'aquesta manera n'hi hauria una certa unanimitat de les Corts Valencianes en demanar aquesta competència. Una competència que, per cert, han votat a favor ja en els seus municipis 341 municipis. El Consell, les tres diputacions provincials, la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, tots els col·legis d'advocats,
Lambda, Comissions Obreres, Intersindical Valenciana, la UGT, ABA, ABACU, ABE, ATA y un llarg etcétera. La societat civil vol recuperar el dret civil valencià. I en això tinc que dir que una clau molt important ha sigut el treball, efectivament, de l'Associació de Juristes Valencians, a la que vull saludar, i agrair el seu encomiable treball. Moltes gràcies, perquè gràcies a vosaltres també estem avui ací i anem a donar un pas molt important, el més important, per a recuperar el nostre dret civil. Però encara queda molt de camí. Això d'ací se'n va a Madrid i continuarem lluitant. I vosaltres sou clau per a aquest treball.